Bon dia. Som la classe dels Peter Pan P5, Mare de Déu de la Soledat. Jo sóc la Gala. Jo sóc el Blai. Jo sóc la Mariona. Jo sóc la Núria. Jo sóc el Iker. I jo sóc en Roger. La pregunta que hem treballat és com es barreja el menjar a la panxa. Vam fer una conversa i algú va dir... Quan correm el menjar es barreja. Després el menjar surt pel cul. Per què la caca és tan gran si el forat del cul és tan petit? Com que no ho tenien clar, vam fer uns dibuixos en grups. També vam fer unes maquetes amb pega, abastidores, plastilina i amb goma eva i paper. Cada grup va explicar el que va fer i els altres deien coses que podrien faltar i que podrien millorar. Com que no tenia molta informació, vam portar uns llibres. Vam aprendre que el menjar no es barrejava a la panxa, sinó que es barrejava a l'estómac. Vam millorar les nostres maquetes i li vam afegir a l'esòfag, a l'estómac, l'intestí prim, l'intestí gros i l'anus. Vam llegir un llibre que l'intestí prim medeix entre 7 i 8 metres. Volíem saber com era. Entre 7 i 8 metres vam fer servir un fil i el vam enganxar al passadís per saber com era de llarg. Hem après que el menjar entra per la boca. A la boca es tritura amb les dents i la saliva ajuda a que es desfaci. Baixa per l'esòfag i es barreja l'estómac. El menjar a l'estómac es barreja gràcies als sucs gàstrics. Després passa per l'intestí prim i després arriba a l'intestí gros. I l'intestí prim absorbeix els nutrients que necessitem i l'altre surt per l'anus. A la classe vam fer un vídeo representant una mica aquest camí del menjar. La Núria i jo érem la boca. Tot el menjar que passàvem el trituràvem. Després el menjar passava per l'esòfag. I després el menjar es barreja l'estómac. L'estómac és un òrgan i és un múscul. Després el menjar, el que tenen la cartonina, són nutrients. I els nutrients? Què passa amb els nutrients? Cap a on van? A les venes, a la sang. I després per què? Per arribar on? Al cor. La resta no es necessita i se'n va a l'intestí gros i s'apreta i surt la caca. Després de conèixer el nostre cos i aprendre moltes coses, també vam voler investigar sobre les característiques de què? Dels aliments. Vam seguir una recepta i vam necessitar magdalena, llet i cacau en pols. Vam veure que la magdalena es podia esmicolar en trossos petits i que quan posàvem la llet, la magdalena l'absorbia per uns forats petits. Quan posàvem el cacau en pols, la magdalena es tornava marró. I què vam voler afegir a les trufes de magdalena? Vam tallar maduixes i les vam posar a sobre de les trufes de magdalena perquè quedessin guapes.
Maduixes i què més? Te'n recordes, Iker, què més van fer servir? Un fruit sec. Un fruit sec. Alguna fruita més? Plàtan, maduixa, poma i pipes. I per què vam escollir aquests aliments? Perquè eren saludables. A més, vam observar que aquests aliments van en uns envasos i en els envasos... Què hi ha? Hi havia números, lletres, dibuixos i símbols. I alguns d'aquests es repetien? El primer vol dir que no conté gluten. El segon vol dir que es pot reciclar. El tercer significa que es pot llançar la paperera. El quart vol dir la data de caducitat, que en uns dies ja no es pot menjar. L'últim és un còdic de barres per saber el que val. I tota aquesta feina també l'han elaborat la Leire, la Marina, la Nora, el Guillermo, la Núria, l'Andreu, la Yaretzi, la Mariona, la Clara, la Noa, en Marc, la Gala, en Roman, l'Arnau Merchant, l'Iker, la Clàudia Pérez Pujol, l'Àlex, la Martina, l'Adrià, en Joan, en Dani, la Clàudia Domínguez, en Markel, la Júlia, l'Arnau de Rosselló, la Clàudia Pérez Font, la Sier, el Blai i el Martí. Els mestres que ens han acompanyat han estat la Marta i en Roger. Gràcies per la vostra atenció.